En aquests temps tan complicats, com podem ajudar els joves a fer un projecte de vida o un projecte professional o organitzar-se una miqueta? Doncs justament aquestes són les qüestions que tractem a titulacions com pedagogia o educació social. Com un pedagog o un educador social o una educadora social o una pedagoga poden ajudar a una persona jove, com ara tu, que ens estàs escoltant, a organitzar-se una mica aquest futur, que encara és incert, en un temps en tot canvia tant i on no hi ha cap seguretat de res? Doncs justament a això ens dediquem. Vàries idees que crec que poden ser interessants. Mira, una persona que es dedica a aquests temes, a la pedagogia o a l'educació social, ha d'intentar animar a que aquestes persones joves s'activin, participin. Primer missatge que ja et pots apuntar tu mateixa o tu mateix, ara, abans d'arribar a la universitat. Activar-te. Què vol dir activar-se? Doncs no estar passiu, no estar quiet, no esperar que les coses t'arribin, sinó bellugar-te. Participar a classe, participar en el teu barri, anar a buscar informació al centre cívic, al casal de joves, a una associació que t'interessi. Aquesta és una primera idea important i la gent d'educació ens dediquem a això, a animar aquesta gent jove, amb estratègies que estudiem i que treballem, doncs perquè s'activin. Primera idea. Segona idea, explorar. Hi ha moltíssimes oportunitats en aquests moments, tot és molt complicat, hi ha moltes opcions, doncs justament per això és importantíssim explorar. Explorar què vol dir? Doncs això, fer cerques per internet, fer cerques utilitzant el Google, anar a pàgines web d'entitats, d'institucions, de centres de formació, d'universitats que us interessin. Jo us recomano, per exemple, que visiteu la pàgina web de la Facultat d'Educació o que visiteu la pàgina web del Servei de Joves del vostre ajuntament o que visiteu la pàgina web, tornem-hi, d'associacions que us interessin o d'entitats que us interessin. La conducta exploratòria, explorar, és importantíssim, perquè explorant és com es descobreixen coses. No estan quiet, no estan esperant a que tothom et digui què vols o què necessites. Tu has de bellugar-te i la gent d'educació ens dediquem a ajudar a que la gent explori, perquè la conducta aquesta d'explorar té estratègies, naturalment. Es pot fer d'una manera ben organitzada. Què més? Una altra cosa importantíssima que ajudem és a que les persones prenguin consciència de les seves capacitats, de les seves aficions, de les seves inquietuds, dels seus interessos. Moltes vegades, quan la gent arriba al final de l'ESO o inclús al final del batxillerat, segueixen sense tenir molt clar quines són les seves fortaleses, en què són bons o bones, més enllà, que també, de treure bones notes en una determinada assignatura. A vegades un diu, doncs com que he tret bones notes a mates, em dedicaré a una carrera de mates. Això pot estar bé, però no és suficient, perquè a vegades que a algú se li doni bé les mates no vol dir que vulgui dedicar-se tota la vida a les mates. Per tant, anar explorant també i anar prenent consciència de què m'agrada, quines inquietuds tinc, què m'interessa del món que m'envolta. Això us pot donar pistes. També en l'àmbit no formal, també en l'àmbit de les activitats de lleure, de les activitats esportives, les activitats associatives, els esplais, els escoltes, les activitats culturals, tot això també us pot servir, i parlant amb la gent del vostre entorn, per descobrir en què sou bones. Què se us dona bé? Què us interessa? Tot això és una altra cosa que nosaltres ajudem des de l'educació a que la gent jove doncs, ho pugui explorar. Tercer o quart element, relacionar-se. Un pot pensar que està sol davant tot això i un es pot sentir molt sol o molt sola a l'hora de prendre una decisió. Però això no és veritat. A més de la família, que molt sovint estan preocupats o preocupades pel que vulgueu fer, hi ha tot un entorn de gent que us pot ajudar. Per tant, el missatge de no esteu sols, no esteu soles, és importantíssim també. I per tant, ajudar-vos a explorar persones del vostre entorn que us poden ajudar, amb qui teniu confiança? A qui li expliqueu les coses que us passen? A qui aneu a buscar consell quan el necessiteu? Aquestes persones, en aquests moments, us poden ser molt útils. Però també persones que sabeu que estan a prop i amb les quals podeu confiar. Identificar tota aquesta xarxa de persones i de relacions és una altra cosa que nosaltres ajudem a fer des d'aquestes titulacions, educació social, pedagogia, perquè ajudem a que la gent jove s'enxarxi, busqui les aliances i les col·laboracions. És importantíssim col·laborar quan ets jove i quan ets gran també, naturalment, però ara, en aquests moments de dubte, de fer plans, el tenir una bona xarxa de persones, el col·laborar, el compartir informació, un altre missatge. No és veritat que la informació bona us l'hagueu de guardar per vosaltres. Si tothom fes el mateix, ningú tindria oportunitats. En aquesta societat tan competitiva, suposadament, l'important, justament,
és competir per algunes coses, però sobretot col·laborar en la majoria. I buscar aquestes aliances, aquestes col·laboracions entre col·legues, entre iguals, entre amics i amigues, però també buscar-les amb les persones adultes o amb els professionals i les professionals que us poden ajudar. Tot això és el que permet que una persona de la vostra edat pugui començar a imaginar-se què vol fer i fer un pla a curt termini, la setmana que ve què toca? Tinc exàmens? Tinc treballs? Què he de fer la setmana que ve? Tinc algun projecte interessant? Tinc alguna activitat? Doncs això és un plantejament a curt termini. Però, i quan acabi aquest curs, què he de fer? I això s'ha de començar a plantejar ara, no s'hi val a plantejar-s'ho al final de tot, quan ja no tenim temps per organitzar res. I un altre exercici que us convido a fer. Com us imagineu que estareu d'aquí 5 anys? No s'hi val a dir, ui, no ho sé, amb el complicat que està tot. Això és justament el que volem vèncer. Fer plans no vol dir pactar amb el diable i comprometre't alguna cosa per no poder canviar-la mai més. No. Fer plans vol dir intentar imaginar-te cap a on vols anar amb tot això que us he comentat i, si no funciona, ho canviem, eh? Perquè no és veritat que els plans hagin de ser una línia recta que no es pot torçar ni un mil·límetre. Què va? A la vida us passaran mil coses que us faran variar el vostre rumb. Però la gent d'educació us ajudem a que pugueu enfrontar aquestes situacions intentant organitzar-vos una mica, amb ajudes, amb aliances, explorant l'entorn, descobrint què us agrada, veient què us dona bé, compartint amb les persones del vostre entorn totes aquestes idees. Aquesta és la manera que tenim la gent d'educació d'ajudar la gent jove a fer plans en aquests temps tan complicats. Que tingueu molta sort.